amistad que se te plantean oportunidades que son atractivas y dejas de banda ciertas pors, ciertas angoixes, t'omples de valentía y superas qualsevol obstacle. Fer un pregó es realmente una tasca complicada. Es todo un repte desde el momento en que algú et proposa, et fa un truc y tu diu, fins al momento en que acabi de llegir aquest pregó. Los hombres y las dones del temps son más aviat d'explicar, d'entendre, no tant de llegir com estic fent a hores d'ara. Cada dia donem una informació útil perquè els ciutadans surtin de casa preparats amb el paraigua, amb l'abric, amb el que faci falta. Ho acostumem a fer amb un minutet a la ràdio, amb 3 o 4 minuts a la televisió. Per tant, aquí avui se m'afegeix un repte nou i és que hauria de fer moltes previsions del temps seguides per omplir un pregó sencer. D'una altra banda, deveu pensar que estic acostumada a parlar en públic, però no. Jo cada dia sec davant d'un micròfon o em poso davant d'una càmera, però mai veig qui hi ha a l'altra banda. Avui sí, i això realment imposa. Davant d'aquest objectiu i tenint en compte les limitacions, vaig decidir buscar consell. Posar-te davant d'una pantalla en blanc i que et flueixin les paraules és complicat, i més tenint en compte que jo cada dia davant d'un full en blanc el que faig és dibuixar 4 mapes, poso uns sols, uns núvols, pluja, tot i que últimament no gaire, i veient aquesta situació doncs vaig optar per buscar ajuda. Li vaig demanar a l'Estel Soler, l'esplèndida pregonera de la Fira de la Candelera de l'any passat, que em donés algun consell per començar. Li vaig dir, dona'm un consell de pregonera a pregonera. I em va dir això. A veure, Mònica, abans que res t'he de dir que nervis em passaràs perquè se'n passen. Ja saps que Molins són gent molt exigent. Jo vaig dir que sí i man, estava cagada, així entre tu i jo. Una pastilleta, si cal, o unes gotetes, alguna cosa homeopàtica, depèn de, no sé, de per on vagis tu, però respiracions abans de començar, anirà bé, això segur. Ara, tingues en compte que Molins són gent molt exigent. Pots fer el típic truc d'imaginar-te'ls a tots despullats, que això en teatre funciona bastant. De tota manera, a veure, jo el que et diria és, fes-ho des de tu. Això és una cosa que diem molt sempre en el món del teatre i de la interpretació, però és veritat. Vull dir, parla'ls del temps, no? El temps, jo considero que tens una professió molt interessant, de fet, molt més interessant per la societat en general que ser un actor o una actriu, per exemple, o un escriptor. La gent llegeix poc, en canvi tothom vol saber quin temps farà demà, quin temps farà per la fira, per exemple. Jo ho enfocaria per aquí. Parles del temps, quin temps farà, què vol dir ser meteoròleg? No en tenim ni idea, dels núvols, de la pluja. Tot això relacionat amb la fira, si per la fira plou, ens enfonsa, no sé, el refranyer popular. Uf, que difícil, escolta, no ho sé, molta sort perquè crec que tot i que ho faràs superbé, la sort sempre la necessitem. Escolta, i si necessites qualsevol cosa, doncs res, em tornes a trucar i ànims, vinga, un petó. Doncs potser l'Estel tenia raó. I la millor manera de començar és amb aquest tema que em sento més còmode, que és el tema del temps. I realment el destí m'ho ha posat fàcil, ja que el dia de la Candelera és un moment d'especial interès meteorològic. És un dia assenyalat, que segons la meteorologia popular ens ajuda a predir quin temps vindrà les properes setmanes. Ens marcarà si l'hivern, que aquest any pràcticament no n'hem tingut, s'allargarà 6 setmanes més o bé la primavera s'avançarà. Mentre a l'altra punta del món, per fer aquesta previsió, estan pendents d'una marmota i de si es veurà o no la seva ombra en sortir del cau, aquí, a casa nostra, només cal que alcem el cap i mirem el cel. Si el dia de la Candelera, és a dir, dimarts que ve, arriba pluja, ja podem guardar l'abric, que vol dir que tenim la primavera a tocar. Si fa sol, ja ens podem preparar els guants i la bufanda per passar 6 setmanes d'hivern. Jo ja tinc el primer pronòstic fet per aquell dia, però me'l reservo pel final. A mi no m'agrada deixar la gent amb l'intriga, però mentre escrivia aquest pregó, una de les pors que se'm va plantejar era que us avorríssiu, que us adormíssiu o que volguéssiu marxar. I vaig pensar, com ho podria fer per mantenir els oients enganxats fins al final? I com que conec una persona que això ho sap fer molt bé i ho fa cada dia durant més de 6 hores, doncs li vaig demanar consell. Vaig pensar en preguntar al Jordi Basté com fer que les persones aquí presents no marxessin abans d'hora. I em va dir això. Aviam, Mònica, jo el que faria de tu, aviam, has de tenir el públic enganxat. I això, per mantenir-lo, és deixar-los amb l'ai al cor, alguna incògnita, algun dubte, posa-li misteri, molt misteri,
perdó, puteja'ls una mica. Són dies d'aquells de passejar pel carrer amb criatures, amb la família, allò típic que no saben mirar el mòbil, llavors pregunten, truquen a la ràdio, que plourà, que no plourà. Doncs tu això t'ho guardes i ho expliques al final. Llavors, tu ets metròloga, utilitzes les teves armes i fins al final no els diguis si plourà o farà sol. Jo li faré cas i, per tant, just abans d'acabar, us revelaré aquesta incògnita. Del que sí que us puc parlar ara és de les fires viscudes des del punt de vista del temps. De moment, aquesta fira ha viscut candeleres de tots colors. I si agafem com a exemple els últims anys, podem veure la gran variabilitat que la meteorologia ens ha portat. Just ara fa un any, la nit del 29 al 30 de gener, vaig dormir amb un ull obert. Hi havia pronòstic de fortes ventades i moltes carpes i estants ja estaven muntats. Davant de la previsió que hi havia, era fàcil que sortíssim volant. Penseu que el vent és un d'aquells fenòmens que, si bufa en un indret on no ho acostuma a fer, les seves conseqüències poden ser imprevisibles. El vent és un d'aquells fenòmens que no agrada a la gent, fa que les persones estiguin més irritables, amb més ansietat, i aquests estats no lliguen gens ni mica amb l'alegria de la fira. Doncs aquesta vegada vam tenir la gran sort que el vent no va bufar amb tanta força com s'esperava. Els models meteorològics no van acabar d'afinar, perquè penseu que quan ens equivoquem no som els meteoròlegs, són aquests models que nosaltres consultem i llavors us traspassem aquesta informació. L'any passat, doncs, a banda d'alguna carpa caiguda, la veritat és que no hi va haver més incidències remarcables. La fira va guanyar llavors la partida del vent. L'any 2012 van passar una de les fires de la Candelera més fredes dels darrers anys. Just aquell cap de setmana el temps va venir marcat per una onada d'aire fred siberià, que amb el nom ja espanta. I és que aquest tipus d'entrades d'aire fred aquí a casa nostra són les més extremes, les que ens porten temperatures més baixes. I recordo que no només va ser fred, sinó que jo estava asseguda a la fira de vins i va començar a caure neu, flocs de neu. Al principi s'hi posava més fort, després parava, al final va quedar tot en una anècdota. Tot plegat no va ser pas un impediment per sortir a passejar pels carrers. Al contrari, aquells flocs de neu encara van portar més alegria a la fira. El 2012, doncs, la fira va guanyar la partida al fred i a la poca neu que va caure. I pel que fa al tema de la pluja, si mirem els últims 6 anys, pràcticament no ha caigut ni una gota el primer cap de setmana de febrer. Cal anar fins l'any 2009 per recordar un bon xàfec que va descarregar dissabte a la tarda. Alguns carrers inundats, amb un pam d'aigua, la gent refugiant-se en bars, en cases o sota porxos. El 2009 sí que el temps va guanyar la partida a la fira. Podríem dir que la pluja és un dels fenòmens que ens podria igualir la festa. Però també hem tingut anys d'ambient més primaveral que no pas d'hivern. En tenim un parell d'exemples. L'any 2010, per exemple, que va bufar un vent de ponent, que és calent, que és reescalfat, va fer pujar les temperatures fins als 17 graus, o fins i tot un any encara més clar, el 2011, en què es van arribar a superar els 20 graus. Temperatures força per sobre del que tocaria. Uns anys més, doncs, el temps va respectar la fira. Però hi ha hagut candeleres encara més extremes que aquestes. Jo no les he viscut en primera persona i, per tant, no les puc recordar. Vaig pensar, per això, que seria interessant preguntar a 3 persones que han passat més de 80 candeleres quines situacions extremes relacionades amb el temps recorden. I així ho vaig fer. Vaig parlar amb la Tresina, l'Eulàlia i la Josefina Pous i em van explicar això. Doncs jo recordo que allà a la pastisseria Mas tenien un taulell allà que ja el muntaven el dia abans per estar a punt ja el primer dia de la fira, doncs ja posar totes les coses allà per vendre. I aquell any de la neu que va fer una nevada molt grossa. Llavors l'endemà, esclar, el posar les coses no es va poder fer perquè hi havia tot el taulell tot ple de blanc de neu, que semblava una coca de nata. En el camp de futbol d'allà, la joventut. I aquell any del fred, els que estàvem mirant, ni ja no podíem aguantar, no sabíem si marxar o continuar, perquè era molt maco. Sí, el cas és que els pobres que ballaven, les noies, doncs portaven la faldilla no massa llarga i també mànigues curtes, era un vestit d'estiu, que diríem. I també havien d'aguantar el fred perquè no es posava cap jaqueta a sobre, no? Aquest any que recorden la coca de neu, que deien, és l'any 63. Després dels aiguats de l'any anterior i encara amb la vila de ressaca, el temps no va donar treva per la Candelera. La neu va caure amb força i moltes parades i molts firaires no van aparèixer per la vila.
I en el cas del fred és l'any 1952, quan es va arribar a valors de temperatures per sota dels 5 graus sota zero, un fred intens que ni de bon tros té a veure amb el que estem vivint aquests últims dies. Bé, arribats a aquest punt, després de seguir les recomanacions de l'Estel Soler, del Jordi Basté i després d'escoltar les germanes Pous, em vaig quedar una miqueta estancada i vaig decidir buscar un últim consell per encarar aquesta segona part del pregó. Vaig parlar amb una persona d'èxit que sap combinar la música amb l'humor i que és capaç d'entretenir-nos de moltes maneres diferents. De fet, l'any passat va formar part de les activitats de la Candelera. Vaig deixar llegir la primera part del pregó, la que heu sentit, al Joan Dausà, i li vaig demanar una empenteta per continuar. I la seva resposta va ser aquesta. Hola, Mònica. Ja m'he llegit això que m'has passat. Aviam, està bé, no? La veritat és que és superinteressant veure tota aquesta part de la meteorologia, tota aquesta part més tècnica, més relacionada amb la cosa pràctica de la Candelera. Però a mi em falta emoció, em falta... No estic veient el públic, però estic segur que està tothom una mica seriós, sense que li hagin remogut l'ànima, i penso que això és el més important en un dia com avui, en un pregó que ha d'emocionar, ha de remoure. Penso que l'important és veure la Mònica que hi ha darrere de la Mònica meteoròloga, la Mònica que ha crescut amb la Candelera, que s'ha emocionat veient com les paradetes brillaven, com ha crescut a la mà dels seus pares, com s'ha fet el primer petó per allà al mig. Tot això és el que volem. Volem que ens emocionis, la gent vol veritat, i per tant el que has de fer, el meu consell és deixa't anar, mostra'ns tal com ets, i si al sobre li poses una musiqueta suau de fons, ens tens a les teves mans. Un petonet i visca la Candelera. És ben cert que si estigués fent el pregó de qualsevol altra fira de Catalunya, potser aquí hauria de posar el punt i final. Però en aquest cas no. Fan 31 anys que he vist la Candelera. Per mi la fira ha tingut un sentit, un significat, m'ha generat unes il·lusions i uns records diferents segons el moment de la meva vida. Per mi la fira, quan era ben petita, era aquell cap de setmana en què, agafada ben fort de la mà dels meus pares, passejava carrers amunt i avall vigilant de no ser aixafada. Per mi la fira era aquell moment de l'any en què tenia 25 pessetes a la butxaca i me'ls gastava en un sobre sorpresa. Aquells instants abans d'obrir-lo valien molt la pena, els de després ja no tant. Per mi la fira era sortir amb la càmera de fotos a la mà per fer un reportatge per l'escola. Fotos del planter, de les paradetes d'arracades, de la maquinària agrícola... Fins i tot encara guardo ara aquelles imatges dins d'una caixa de records a casa dels meus pares. Per mi la fira era aquell moment de l'any en el que em comprava un pot de sidral amb gust de Coca-Cola o de llimona i me'l menjava passejant pels carrers. Per mi la fira, quan ja podia sortir una estona sola amb les amigues, era passar-nos hores al pati de l'Alfons 13 on hi havia la fira jove, jugant amb la piscina de boles, animant els que pujaven al rocòdrom o dalt d'un trenet elèctric, trenet que un bon dia vam fer tombar i ens vam adonar que potser ja eren massa grans per pujar-hi. Per mi la fira, l'època que anava a la grupa, era fer cafès per tots aquells que venien a la botifarrada. Recordo que va ser llavors quan vaig aprendre que era un carajillo. Per mi la fira va ser en el seu moment estar a l'estand de la joventut catòlica, mostrant a la gent que passava què fèiem dins de l'esbar dansaire i animant-los a venir a ballar, sobretot si eren nois. Per mi la fira ha estat durant molts anys estar una estona a l'estand del Camell, venent samarretes, mocadors, barrets, adhesius i compartint moments i confidències amb amics de l'entitat. Per mi la fira algun any no va ser gaire cosa, culpa dels exàmens de la universitat. Al setembre, quan ens donaven el calendari d'exàmens, sempre creuava els dits perquè les avaluacions de les meves assignatures caiguessin just abans de la fira i no haver d'estudiar durant el primer cap de setmana de febrer, però algun any no vaig tenir tanta sort. Per mi la fira era passar-me hores amb la copa a la mà, al costat dels amics, compartint estones de fred a la plaça de la Llibertat i reproduint la mateixa imatge que tenien anys abans els meus pares tastant vins, però a la plaça del Mercat. Per mi la fira era arribar amb el cotxe de la universitat i veure uns quants dies abans com començaven a muntar les carpes del terraplè i notar ja aquelles pessigolles a l'estómac mentre se'm dibuixava un somriure pensant que al cap de pocs dies aquells carrers s'inundarien de gent. Per mi la fira fa pocs anys va ser estar a la plaça de l'Ajuntament, al petit estudi de Ràdio Molins de Rei, fent en directe una edició especial d'un programa de ciència que fèiem setmanalment, amb la Ramó Firaire de fons. Per mi la fira era posar-me les malles sota els pantalons, la samarreta tèrmica, el jersei de llana, l'abric, els guants, la bufanda i anar cap al racó català i ballar fins les tantes rient amb els amics. Per mi la fira era organitzar-me els àpats per poder-ho tastar tot.
Per esmorzar aniré a agafar uns xurros, per dinar podem anar a fer una calçotada i després a mitja tarda unes coques de Perafita i comprem uns embotits i un pa d'aquests artesans per sopar a casa que fa fred. I diumenge al matí se'n tornem-hi i aprofitar fins l'últim minut del diumenge per acabar de gaudir de les delícies de la fira. I és que hi ha gustos que només els tenim un cop a l'any. Per mi la fira, des de fa un parell d'anys, és sortir de casa entre els arbres i les plantes d'una parada del planter, contenta de viure dins de la fira i endinsar-me amb un gran somriure pels carrers de la vila. Per mi la fira, ara, ho és tot. És recórrer els carrers veient els nens agafats de la mà dels seus pares, veure les entitats com munten els estants, passar per davant de les parades de sidral i sobret sorpresa i encara tenir la temptació de comprar-ne algun, anar a la botifarrada de la grupa, passar per la parada del camell i comprar la samarreta als meus nebots, tastar els vins dels cellers d'arreu de Catalunya. Per mi la fira és sortir de casa divendres a la tarda per veure les primeres parades i no plegar fins diumenge, quan comencen a recollir i s'apaguen les llums que han il·luminat la vila durant tot el cap de setmana. I m'agrada molt viure aquests dies al costat dels meus i ensenyar la fira orgullosa a aquells del meu entorn que encara no la coneixen. Fins i tot hi ha molts companys de feina que a mitjans de gener ja em reclamen a veure si els convidaré a venir a la fira el primer cap de setmana de febrer. Ser molinenca és un gran orgull i, en part, gràcies a aquesta meravellosa candelera que tenim. De ben segur que cada una de les persones que hi ha en aquesta sala, cada molinenc i molinenca, podria pujar aquí dalt i explicar una història diferent i així compartir com és la seva fira. Aquesta és la meva. Gràcies per deixar-me-la reviure avui amb tots vosaltres. Tal com us he promès, com que he dit que no acabaria el pregó que no fos d'una altra manera que donant la previsió del temps, doncs us la faig, tot i que us haig d'avisar que no porto gaires bones notícies. És veritat que falta una setmana per la fira i les coses poden canviar molt, però de moment sembla que tindrem una miqueta de tot. És a dir, el divendres encara farà sol, dissabte s'anirà ennuvolant i el diumenge s'espera pluja. Però, tenint en compte que encara falta més d'una setmana, jo us animo que aneu escoltant la setmana que ve les previsions del temps i ho anirem actualitzant. I el que sí que us puc dir més segur és el temps del dia de la Candelera, perquè és dimarts que ve. I de moment sembla que serà un dia assolellat. Per tant, el dia 2 serà un dia assolellat, serà un dia tranquil. Per tant, si la Candelera riu, l'hivern és viu. Moltes gràcies a tothom, visca Molins de Rei i visca la Fira de la Candelera.